Hola, us expliquem ràpidament què és el que hem fet des del nostre grup a l'Ajuntament, el primer grup a l'oposició, durant aquest mes d'octubre. Hem presentat ja una de les iniciatives que vam impulsar amb el pressupost d'aquest 2023, els I Bons Joves, les targetes de compra local per la gent jove de 16 a 23 anys perquè coneguin i comprin el comerç de la nostra ciutat. És una manera d'incentivar les compres al comerç local en una generació que està molt acostumada a comprar per internet i que volem que comprin al comerç d'Igualada. Es poden demanar a ibonsigualada.cat. També hem anat a Madrid a reunir-nos amb la ministra de Transports, amb una delegació institucional de l'Ajuntament d'Igualada, per demanar que s'accelerin les inversions per la millora de la seguretat de l'autovia A2 i per la construcció del trèvol de connexió amb la C15 i la C37 per fer que Igualada, la Conca d'Òdena, sigui una cruïlla de camins entre l'eix diagonal i l'autovia A2. Aquest mes d'octubre també hi ha hagut el debat d'ordenances i pressupost a l'Ajuntament d'Igualada, on teníem dues opcions: o negociar amb el govern de la ciutat per reduir la pujada que volia fer de l'IBI, o desentendre'ns de la situació i fer que el govern pogués votar de manera automàtica la seva pujada a través d'una moció de confiança. Nosaltres vam decidir negociar, arremangar-nos, i d'un rebut mitjà que s'incrementaria en 60-70 euros vam passar a un increment de 30 euros anuals pel que fa al rebut mitjà a la nostra ciutat. Per tant, una pujada inicial prevista al govern de l'11%, nosaltres la vam reduir fins al 7%, tenint en compte que aquesta és la mesura que permet que les finances de l'Ajuntament quadrin per l'augment dels costos de l'energia, per l'augment dels tipus d'interès, per l'augment dels costos dels contractes que té l'Ajuntament amb empreses terceres. No s'apuja l'IBI per pagar sous dels polítics, això és una mentida absoluta que alguns partits polítics de la nostra ciutat han escampat aquests dies amb una campanya de manipulació, de demagògia i de populisme com mai s'havia vist a Igualada, i traspassant totes les línies vermelles. I durant aquest mes d'octubre també hem participat a diferents activitats organitzades per les entitats d'Igualada, com els 30 anys de l'agermanament Igualada Nova Esperança, la Diada del Soci del Club Natació Igualada, la Festa Major del barri de la Font Vella. Hem vist també els partits d'hoquei de l'eliminatòria europea que va acollir la nostra ciutat durant 3 dies. Hem participat a la castanyada del barri de Fàtima i també a la Diada dels Moixianguers d'Igualada, amb unes construccions espectaculars a la plaça de l'Ajuntament, els 25 anys del futbol femení a Igualada, i hem corregut també la 45a edició de la cursa popular. Seguim treballant per Igualada.